Benvinguts a l'Alcaldessa Respon, el primer espai del 2016 dedicat a la informació municipal amb la màxima responsable política de la ciutat. Avui tenim ja molts temes relacionats amb la ciutat, tot i que referits en ocasions a competències autonòmiques o fins i tot estatals. Ana Maria Martínez, benvinguda. Bon dia, moltes gràcies. Hi ha una campanya a Change.org que porta aproximadament 2.000 signatures i que demana tenir servei de pediatria els caps de setmana i un hospital digne. De fet, l'actual model el que fa és obligar a que hi hagi aquestes urgències pediàtriques a les nits i els caps de setmana als hospitals. Per tant, és un tema lligat al fet de no tenir hospital. I recentment, en algun mitjà de comunicació local, deies que Rubí necessitava tenir aquestes urgències 24 hores i els caps de setmana. Explica'ns una mica com està el tema. I de manera inqüestionable. Una ciutat de 75.000 habitants amb una població de 13.935 menors de 16 anys no es pot permetre no tenir un servei d'atenció mèdica pediàtrica a la nit i el cap de setmana no s'ho pot permetre. Jo això ho vaig dient des del 2003, no és gens innovador en el sentit que ho hem demanat, en un moment donat vam aconseguir que s'ampliés l'horari d'atenció perquè era fins a les 5 o les 6 i ara és fins a les 7 o les 8. És a dir, ha hagut algun petit gest, però certament al cap de setmana o a la nit, si tens un menor de 16 anys, doncs pots passar per urgències, però al final has d'acabar anant a l'hospital. Evidentment, si tinguéssim el que hauríem de tenir des del 2010, com a mínim començat a construir el 2010, i en aquest moment estaria en ple funcionament, que és un hospital de referència, un hospital que necessita la ciutat, i torno a dir, una ciutat de 75.000 habitants, a aquestes alçades no hauríem d'estar parlant d'això, perquè hauria de ser un servei que ja existís. Si ho tinguéssim, no demanaríem un servei d'atenció pediàtrica urgent d'urgències, però com que no el tenim, i mentre el tinguem, perquè jo continuo dient que aquest govern, el govern municipal, reivindicarà l'hospital tan bon punt hi hagi un conseller de salut que ens atengui, mentre no el tinguem, aquest servei d'atenció pediàtrica en mode urgència s'ha d'existir a la ciutat. I la idea que és reclamar-ho al conseller un cop estigui nomenat, tot apunta que en breu ho estarà, i demanar que es faci aquesta excepció perquè, pel que es deia, el model sosté que s'ha de fer d'aquesta manera. Sí, demanar que es faci aquesta excepció, torno a dir, per la ciutat de la que estem parlant. La nostra ciutat és una ciutat gran. La majoria de ciutats grans de la comarca, de l'àrea metropolitana i de la província de Barcelona tenen un hospital de referència, una ciutat de 75.000 habitants que no el tingui. El que demanem és que es faci l'excepció, i torno a dir, mentre hi ha un dispositiu hospitalari a la ciutat, que en el moment que existeixi l'hospital, el servei d'atenció pediàtrica urgent, dins l'hospital ja forma part dels serveis que han d'haver-hi. Parlem de, o fem balanç del Nadal. L'última vegada que ens vam veure era precisament a la Fira de Nadal. Quina valoració fas de la cavalcada de Reis, des del punt de vista comercial, de com ha anat la campanya, perquè sé que hi havia algunes accions que eren apostes personals teves. Doncs la valoració és molt positiva. La veritat és que hem vist la nostra ciutat més bonica a nivell d'il·luminació. Vam fer un inici de campanya multitudinari, que va ser tot un èxit i pel que vam apostar per primera vegada, i ja puc avançar que continuarem apostant, que va ser l'encesa popular amb el Consell dels Infants, amb la companyia La Tal, amb el Carilló de Nadal, i va ser un espectacle fantàstic que torno a dir multitudinari, participatiu i del que ens sentim molt orgullosos. Hem tingut la campanya Rubí on visc, on compro, que d'entrada i a nivell d'abast a internet multiplica per 8 la de l'any passat, és a dir, l'abast d'aquesta campanya a les xarxes ha estat també molt, molt exitós. Hem tingut una cavalcada també molt multitudinària, són 33.000 persones les que sabem que hem gaudit de la cavalcada amb un inici, amb una arribada dels Reis a l'Escardiu, que també volia ser més participativa i per això
vam poder entregar la clau amb els nens, amb uns nens de la ciutat, i això ho continuarem, també és una aposta que continuarem mantenint. I hem tingut alguna novetat en el sentit de carmels a la darrera carrossa, que això sí que matitzarem de cara a l'any que ve, perquè són molts carmels, són els mateixos que cada any, i des d'un sol punt de distribució, la veritat és que no, sí que hi havia, faltaven mans, i és cert que d'alguna manera l'efecte musical l'hem de millorar de cara a la cavalcada de l'any que ve, ha d'haver-hi més música, ha de ser una cavalcada. Era preciosa, jo la veritat és que la vaig disfrutar molt, però bueno, en la valoració sí que hi ha la necessitat d'incorporar més elements musicals, i que els carmels, que seran els mateixos i que continuen sent per persones amb... De fet, van fer dues coses amb els carmels, i també és important dir-ho. Els que es van llançar, com sempre, són per intolerants, bueno, per nens i nenes i persones celíaques, però a més es van fer des del punt de distribució, des d'on està el cartell real, es van donar carmels per tot tipus d'al·lèrgies. És a dir, que vam intentar que tothom que volgués menjar carmels ho pogués fer, però el repartiment l'hem de no només fer-ho des d'un punt de distribució, perquè la veritat és que... Compatibilitzar la seguretat amb el fet que sigui una... Era una decisió que feia molt de temps, des de la mateixa Comissió de Reis s'havia posat al damunt de la taula. Era una decisió que sabíem que hi ha persones que, bueno, entenen que totes les carrosses han de repartir carmels, però la cavalcada és la cavalcada de Reis, són els Reis Mags, i és compatible amb tenir carmels, però no des de les carrosses dels Reis. I simplement el que vam fer va ser garantir la seguretat, torno a dir, en un sol punt de repartiment, que l'any que ve, en comptes d'un, seran tres, o seran quatre, o ja veurem, ho decidirem, perquè la quantitat sí que és la mateixa, no s'ha retallat absolutament res a nivell de distribució de carmels. L'important era els 33 elements que composaven la cavalcada, que van ser molt bonics, i torno a dir, la valoració en general de la campanya, la pista de gel, el trenet dels comerciants, són elements d'èxit en la cavalcada que són importants. I hi ha una cosa molt important en l'arribada dels Reis, i que va lligat a una prioritat que per nosaltres és fonamental, i és el fet d'establir quan parlem de ciutat inclusiva, des de qualsevol àmbit de la ciutat hem de tenir aquesta visió i aquesta prioritat. Aquest any la fila zero va ser per persones amb diversitat funcional, i també va ser una novetat d'aquest any. De fet, aquesta és una de les prioritats del govern. El dia 3 de desembre, si no m'equivoco, és el dia de la diversitat funcional. Es va fer un acte, es van presentar el que seran les línies d'acció en aquest sentit. Això és un exemple, però també algunes obres que s'estan fent recentment. Per on seguiran aquestes accions que estan relacionades amb aquesta diversitat funcional? Hi ha diferents àmbits. Hi ha l'àmbit social, que és com el més relacionat des de sempre amb el món de la discapacitat i ara de la diversitat funcional. L'àmbit social és el que més hi entén i el que més hi treballa, però hi ha també l'àmbit territorial. I al final ha de ser visió de ciutat. En aquest sentit, i per una banda, el que hi haurà serà una taula de diversitat i mobilitat vinculada, perquè al final el que necessitem és que la visió de la ciutat sigui de ciutat inclusiva. Llavors, a partir d'aquí, el pressupost mateix contempla que, per exemple, i és una acció de la que estem molt contents i tenim moltes ganes de veure-la efectiva, i és l'adaptació dels parcs infantils. La idea és que 250.000 euros s'inverteixin en adaptar els parcs infantils de la ciutat, com a mínim els parcs més grans. Igual a tot arreu hi ha molts parcs, igual a tots no hi cap un gronxador adaptat, però en tot cas els que hi càpiguen farem que sigui un parc accessible. I en aquest sentit, bueno, parlem de l'urbanisme, parlem del territori i parlem de l'àmbit social, amb la idea de parlar de ciutat inclusiva.
I això és que qualsevol acció, la visió de ciutat inclusiva, de la mateixa manera que tenim en compte la visió d'infància, la visió de gènere, és una prioritat per nosaltres, contemplar que l'accessibilitat sigui real a la ciutat. És difícil, aquest mateix edifici mai podrà ser accessible, perquè en aquesta primera planta no es pot pujar d'una altra manera que no sigui per les escales, i no és possible perquè el catàleg no ho permet incorporar un ascensor. És a dir, que en alguns aspectes topem amb la cruda realitat, però en tot cas sí que la idea és que això sigui formi part de la guia a l'hora d'iniciar qualsevol acció a la ciutat. Ja que parlem d'inclusió, hem de parlar del cas Alan, aquesta mala, dolentíssima notícia que ens ha acompanyat també en aquest Nadal. Hi ha hagut moltes accions per part de la ciutadania, per part també de l'Ajuntament. Recordo que posaves a disposició de la família tots els recursos municipals. És competència de la Generalitat el que passi a les escoles, però el síndic està estudiant si es van fer bé les coses. I jo entenc que com a responsable política d'una ciutat, quan hi ha un cas com aquest, es busquen els recursos per saber què podem fer perquè tots els nens i nenes se sentin bé a l'escola i perquè doncs, es pugui garantir la seguretat física i emocional, no?, dels infants i dels joves. És el més trist que ha passat o que coneixem que ha passat a la ciutat, i la veritat és que és trist perquè sent certa impotència com a administració i com a societat, ja més enllà del que pot o no pot fer l'administració. Vam posar a disposició, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, de la família. La família està passant aquest tràngol com pot, perquè és molt dur, i a nivell d'educació, d'ensenyament, jo crec que es va fer el que s'havia de fer. En tot cas, els centres detecten, traslladen al departament, i el departament treballa aquestes situacions a nivell de centre. Nosaltres, com bé sabeu, i de manera pionera com a administració, tenim un servei per persones, per lesbianes, gais, transsexuals, municipal, gratuït, d'orientació, informació. No coneixíem el cas, no sabíem, aquest servei no coneixia el cas, i al final, quan hi ha un final tràgic com aquest, sempre penses que igual es podia haver fet alguna cosa, però en realitat, com a administració, no vam poder fer res perquè no sabíem. En tot cas, torno a dir, l'Ajuntament, o en nom de l'Ajuntament, el que vam fer va ser posar-nos a disposició, i en funció del que el síndic o el Departament d'Ensenyament pugui plantejar, doncs aquí estarem, perquè el que és important és que per una situació així no tornem a entristir-nos i a haver de lamentar un final com aquest. El fet és que això és una realitat a les escoles. Em refereixo que tots els que som pares sabem que cada vegada és certament complicat, no? Sí, per això és tan important que en la detecció, que és en l'àmbit educatiu on es fa, es posin tots els... I a mi em consta que es fa, els esforços en detectar i en acompanyar al nen, nena, noi, noia, a la família, i si convé i hem de fer, l'Ajuntament, torno a dir, té un servei gratuït per orientar, informar i per acompanyar, i a nivell de recursos es valoraria, però per una situació d'aquest tipus, evidentment, a disposició de, per entendre'ns. Certament és la primera vegada i espero, desitjo de tot cor que sigui l'última, que per una situació d'aquest tipus haguem de lamentar, torno a dir, un final com aquest. És el que podem fer, i condemnar qualsevol discriminació per raons, per aquestes raons, perquè en el segle XXI hauríem de ser molt més madurs del que som, i l'educació no només en l'àmbit educatiu a les famílies hauria de ser molt curosa amb aquestes situacions. Hauria de ser l'element que garantís la prevenció de qualsevol acció
en contra de, bueno, treballar, es treballa, hi han xerrades, conferències, i hi ha material a disposició de les famílies i dels centres, i em consta que s'ha utilitzat, però bueno, de vegades no és suficient. Fem un incís sobre un tema d'actualitat que no teníem previst, però que s'ha produït en les últimes hores i que té a veure amb tot el tema igualtat, és aquest anunci de Duet Esport, que també es va estrenar pràcticament amb el Nadal. Hi ha qui creu que és un anunci sexista, l'empresa diu que no, finalment es retirarà. A l'Ajuntament no li va agradar, entenc que a l'alcaldessa tampoc. No li va agradar, no li va agradar el fet de posar el seu segell en un anunci que es podia considerar discriminatori o sexista. Aviam, jo he de dir que quan el vaig veure, a mi no em va semblar. Jo no em va semblar ofensiu. I aquesta és l'opinió de, no només de l'alcaldessa, d'Anna Maria Martínez, que passejava per la ciutat i el va trobar, i va trobar el de la noia, primer. I torno a dir, a mi no m'ho va semblar. Quan es va començar a plantejar que podia, que hi havia persones que els resultava ofensiu, evidentment aquí sí que ràpidament vam demanar que pel fet que estava resultant ofensiu s'havia de canviar d'entrada, perquè sí que és cert que la campanya publicitària la fa Duet, però sí que també és cert que hi és el logo de la nostra institució i per tant el logo de la ciutat d'alguna manera, i no, quan hi ha persones que s'estan sentint ofeses, això s'ha de retirar. He de dir que Duet ràpidament recull la nostra petició i ha fet modificarà la campanya, però també he de dir que consultat l'Institut Català de les Dones ens confirmen el que algunes opinions, només la meva, jo ràpidament a la regidora de Polítiques d'Igualtat li dic a tu què et sembla, i em diu a mi no m'ho sembla, consultem amb l'equip, amb gent, i ens diuen no, però clar, en el moment que algú està demanant, aquí sí que hem de ser molt, bueno, hem d'atendre aquesta petició. Ens diuen que no, que efectivament no consideren que sigui una campanya sexista. De fet, a d'altres ciutats, no només a Rubí està funcionant i ningú s'ha sentit ofès. Com que ens movem, aquí anava, en l'àmbit de la percepció, hem de respondre des d'aquest àmbit, i per tant el que demanem a Duet és que faci un canvi en la publicitat, i Duet respon, cosa que agraïm, canviant la campanya. Una de les prioritats que expressaves per aquest 2016 era posar a disposició de la ciutadania 1.000 pisos, al voltant de 1.000 pisos, que són els que es calcula que estan buits a la ciutat. Hi ha un cens d'aquests edificis buits, s'ha de fer... Estem treballant, sobretot parlem de, o una gran majoria, de vivendes que pertanyen a entitats financeres. Llavors, comencem a treballar amb les entitats financeres per veure de quina manera això ho fem possible. Les polítiques d'habitatge, el que hem volgut fer és ampliar allò, ampliar el focus a on es dirigien aquestes polítiques d'habitatge, i no parlarem només de desnonament, de fet, la taula de desnonaments ha canviat el nom amb el consens de totes les persones i entitats que hi participen per la taula del dret a l'habitatge. I el que farem serà debatre i decidir des d'aquesta taula, entenent que no només enfoquem l'acció a evitar o a prevenir desnonaments, perquè d'alguna manera és parcial l'atenció que faríem al dret a l'habitatge. Des d'aquest punt de vista, i entenent que una de les accions més importants és la borsa de lloguer social, el que farem serà buscar com omplir aquesta borsa, com s'ompleix una borsa de lloguer social amb pisos que es puguin posar a disposició d'aquest lloguer social. Qui té més pisos? Les entitats financeres. I en aquest sentit el que treballarem com a institució és la negociació o l'acord amb aquestes entitats perquè puguin posar a disposició d'aquesta borsa d'habitatge social, de lloguer social, els pisos que tenen buits i que en aquest moment no estan fent cap servei, diguem.
I sí que farien un molt bon servei a totes les famílies que necessiten un pis de lloguer social. Anava a dir, fins i tot us plantegeu sancionar aquells pisos que estiguin buits per incentivar que entrin al mercat de lloguer? Estem redactant el reglament per dur a terme aquesta mesura que no només és dissuasòria, sinó que en definitiva el que fa és com diria, multar, sí, bueno, és una sancionar allò que pensem que és, és a dir, la idea inicial és que es puguin posar a disposició sense necessitat de buscar una mesura correctora, que en aquest cas és una sanció. Si això no és possible, doncs tenir l'eina que permeti aconseguir aquesta, que sigui possible. En definitiva, és bueno, perquè hem d'aconseguir que el dret a l'habitatge sigui real. I aquests últims anys hem viscut situacions que no, també volem que no es repeteixin. Un altre projecte, no sé si ja podem dir pel 2016, ara m'ho diràs, és l'ampliació de l'illa de Vianants. De fet, pràcticament ho hem vist recentment amb la part de, bueno, que s'ha convertit en peatonal, tota la part del carrer Sant Sebastià, per tant és com una perllongació del carrer de la plaça Guardiet, però la idea és que la illa s'ampliï per la part de dalt, cap al mercat. Per això ja tenim calendari també? O... Tenim primer trimestre l'estudi diagnòstic d'aquesta primera aproximació de fins on podem arribar i projecte definitiu, el calendari d'entrada que tenim finalitzaria aquest any. És a dir, el projecte ha d'estar elaborat abans que acabi el 2016, sí. I la idea d'aquesta ampliació, quan parlem d'una ciutat moderna, hem d'entendre que qualsevol ciutat moderna té un centre per on el trànsit rodat no existeix. Però a banda d'això hi ha elements o hi ha equipaments de la ciutat que volem connectar amb aquesta ampliació de l'illa des de l'Ajuntament i fins al mercat, fent com una no podria ser fins allà, però la biblioteca la tenim a prop del mercat i també caldria veure com arribem amb accés restringit al trànsit, el celler per una altra banda i ara en aquest moment el carrer Fondo, el carrer Major, la illa que tenim, que no deixa de ser un carrer lineal. Llavors ampliar també per la part de baix, per Maximí Forner, formaria part d'aquest primer estudi que ens ha de donar idea de tot el que suposaria o significaria això. Estem parlant d'aparcaments, d'alternatives a la circulació, estem parlant de transport urbà. Hem de tenir al damunt de la taula tots els elements per poder dur a terme aquesta ampliació. Per això hi ha una primera diagnosi que ha d'arribar en aquest primer trimestre, posar-la al damunt de la taula i acabar de fer el projecte, elaborar tot el projecte que ha de fer possible l'ampliació de l'illa de cara a final d'any. Projecte escrit, entenc, sí, eh? Sí, sí. Això vol dir que les obres podrien començar clar, 2017, efectivament. Eh? Començar i acabar, perquè seria... No podem començar i allargar quan, en el moment que la decisió es prengui, perquè un cop tinguem el projecte hem de, amb els agents implicats, també hem de fer una ronda de trobades i poder compartir, perquè si no, per nosaltres no té cap sentit fer una obra i que qui la, una obra o una acció i que qui la viu a diari no l'hagi compartit a priori o no hagi pogut dir el que en pensa. I en aquest sentit volem fer també aquest treball de compartir des de la nostra manera de treballar, que és la proximitat i que va lligada a tot el projecte Alcaldia als barris, bueno, poder fer també amb el projecte de la IA aquesta prèvia abans de fer obres, però que un cop iniciïn i finalitzin perquè això s'ha de posar, un cop presa la decisió s'ha de posar en marxa de manera àgil. El gener de 2016, en aquest mateix mes, la llei de la transparència obligava a tenir publicades una sèrie de dades que, de fet,
Rubí ja va publicar. Però aquest tema tindrà, es perllongarà en el temps, tindrà més dotació pressupostària, a banda de la publicació de les dades hi ha més accions? Sí, hi ha un portal nou de transparència, hi ha el web, hi ha dotació pressupostària per millorar totes les eines que facin possible que complim la llei catalana i la llei espanyola, i a més, i com a Ajuntament hem anat un pas més enllà, i aquest mes es celebrarà la primera comissió informativa de transparència, fruit, resultat de l'aprovació d'una moció compartida per tots els grups del ple, perquè es va aprovar per unanimitat, en la qual es fa una sessió de la presidència d'una comissió informativa de manera rotatòria als membres dels diferents grups municipals. En aquest cas, aquest mes serà, hem començat de més petit a més gran, i serà el portaveu de veïns per Rubí qui presidirà la comissió de transparència, una comissió de transparència que té un ordre del dia que es pacta des de la mateixa presidència, és a dir, es proposa i es negocia amb la resta de grups, i que el que farà serà que parlem del que el president de la comissió de transparència, insisteixo en l'acord amb la resta de grups, decideixi. Aquesta mateixa comissió, i fruit de la moció ja ho contempla, ha de treballar el reglament orgànic municipal, ha de treballar el reglament de participació ciutadana, ha de treballar amb eines que ja tenim, que hem d'actualitzar, hem de posar-les al dia, hem d'adequar-les a la situació que estem vivint, i que al final l'objectiu últim, tant de la comissió com del portal com del web, és que qualsevol persona conegui a l'últim detall tot allò que des del seu ajuntament es fa. On va l'últim duro, l'últim euro, si vols, però també les diferents accions en els diferents àmbits que s'estan duent a terme, qui les està fent, quan trigaran, qui és el responsable, tot això ha de suportar aquest portal, aquest web, ha de suportar tota la informació que qualsevol persona en un moment donat pugui necessitar o vulgui conèixer. Dediquem dos minuts a parlar de la situació a Catalunya i a Espanya. Acabem de tenir nou president de la Generalitat, encara no tenim ni govern. Diu aquest president que començarà aquest procés de secessió d'Espanya. Què n'opines? Mireu, a mi el que més em preocupa i segurament és el que més ens ocupa com a govern és la situació dels municipis en relació a un govern de la Generalitat que s'acaba de... que just s'inicia ara, però és que hem acabat un altre govern, que el que nosaltres hem compartit com a govern municipal durant 6 mesos, i que no hem tingut ocasió de rebre res, de cap resposta a allò que com a municipi necessitàvem d'aquest govern que s'ha anat ara. I el que a mi m'amoïna molt, i parlo en nom de l'equip de govern, és que comencem un govern de la Generalitat en aquest moment que jo no sé fins a quin punt les preocupacions que tenim com a responsables polítics municipals les podrà respondre. Les preocupacions relacionades amb l'educació pública, les preocupacions relacionades amb l'atenció pediàtrica urgent, les preocupacions relacionades amb la necessitat de tenir un hospital de referència a la ciutat, les preocupacions relacionades amb l'ampliació de l'Escola d'Educació Especial, que en aquest moment està absolutament sobrepassada, les preocupacions relacionades amb torres d'alta tensió que volem que surtin de la ciutat algun dia i que no sabem amb qui interlocutar, les preocupacions relacionades amb una segona estació de ferrocarrils que necessitem fa molt de temps, que sembla que està dibuixada també fa molt de temps i que no en tenim, les preocupacions relacionades amb un Palau de Justícia que un dia es va també dibuixar i que s'havia de construir i que tampoc sabem on està aquell projecte, o si va quedar segurament més enrere que el de l'hospital, perquè l'hospital vam veure el dibuix de l'hospital, vam veure el preprojecte, el projecte bàsic, però el dels jutjats crec que va ser una imatge virtual l'únic que vam poder veure. Tot això que com a govern cada dia ens preocupa i ens ocupa, no sabem si aquest govern de la Generalitat
es preocuparà i s'ocuparà d'això, i és el que en algun moment, si podem interlocutar amb els diferents consellers o directors generals, traslladarem. Això és el que a mi com a alcaldessa em preocupa. La preocupació o les necessitats que els rubinencs i rubinenques, que els nostres veïns i veïnes tenen, com i que han de tenir resposta en una administració autonòmica que de moment, els últims 6 mesos, a mi no m'ha respost res. Res. Espero, confio i desitjo que el que puguem traslladar com a govern aquest nou govern de la Generalitat tingui alguna resposta més enllà de desconnexions i fulls de ruta que nosaltres políticament no compartim, però que en tot cas no seria el que a mi cada dia quan em llevo, no és ni el primer, ni el segon, ni el tercer pensament, ni segurament ni penso al llarg del dia, perquè al llarg del dia parlo amb moltíssims veïns i veïnes i les seves preocupacions, us puc ben assegurar que em traslladen a mi, no tenen res a veure amb tot això. Tenen a veure amb tindré el transport escolar l'any que ve perquè portin el meu fill, el Joan Maragall, les beques de menjador, podrem comptar-hi que continuarem tenint-les, quan podrem tenir un hospital a Rubí, això és el que a mi em traslladen els veïns i veïnes. Ens hem passat de temps, però no puc deixar de preguntar-te per la situació a Espanya. S'especula amb diferents escenaris, que el Partit Popular i el PSOE podrien pactar, que podria haver un gran pacte d'esquerres, que es podrien arribar a repetir les eleccions generals. Quin seria l'escenari que més t'agradaria o que creus que seria més adient? Clar, jo he de parlar com a alcaldessa i no parlaré com a primera secretària del PSC, i a mi l'escenari més adient pel govern espanyol és aquell que d'entrada, per mi l'escenari ideal seria aquell que fes el que el meu partit està defensant, i és per exemple derogar una reforma laboral que ha possibilitat que ara en aquest moment tinguem 6.000 i escaig persones a l'atur, o moltíssimes persones a l'atur, fruit d'una situació proclive a acomiadar gent de manera fàcil. Un escenari en el govern de Madrid que prioritzés per damunt de tot els drets bàsics de les persones. Un escenari progressista, d'esquerres. Aquest seria l'escenari ideal per mi, però crec que ara el que s'està fent és especular molt, com tu bé deies, i el que hem d'esperar i confiar que la situació s'estabilitzarà i que el govern sigui també, que com a ciutat puguem anar a Madrid i demanar que també algunes coses ens han de respondre com a ciutat allà, no només el govern de la Generalitat. Alcaldessa, moltíssimes gràcies. Ens tornem a trobar el mes de febrer.